Finalment van participar a la 22a edició de la cursa Mar i Murtra 1.030 corredors d'arreu de Catalunya. El més ràpid va ser Carles Casero, de Tordera i membre del Club Triatló Blanes, qui va invertir una hora amb 9 minuts i 54 segons per fer tot el recorregut d'uns 20 quilòmetres de llargada. Doncs molt bé, una molt bona sensació, bueno, sobretot pel tema del circuit, que és un circuit molt diferent a les curses que habitualment estem acostumats a fer, perquè barreja una miqueta d'asfalt i sorra, pujada, baixada, en fi, és una cursa molt divertida, dura però divertida. Ets del Club Triatló Blanes, per tant, no és la primera vegada que participes, o sí? Sí, és la primera vegada que participo. El que passa és que el triatló de Blanes vaig començar la temporada passada. Fa 2 anys que vinc aquí a Tordera i buscava un grup de triatló, que és el que jo faig habitualment, i vaig veure que aquí a Blanes hi havia un grup molt maco, amb molt bon ambient, i vaig apuntar i aquí estic. Darrere de Carles Casero es va classificar al segon lloc Artur Roig, que va invertir 30 segons més en fer la cursa. El guanyador de la Mar i Murtra és aficionat a l'atletisme des de fa temps, tot i que, tal com ens explica, la prova que corria per primera vegada li va resultar prou dura. Bueno, a veure, feia molts anys que ja corria a nivell semiprofessional, no? El que passa és que ja des de l'any 2001-2002 ja ho vaig deixar, vaig començar a fer triatló i és ara que estic fent, triatló. Llavors, el passar de la bicicleta, nedar i córrer, només córrer i a més aquesta distància i aquesta duresa és molt complicat, però bueno, es fa perquè ens agrada. Hi ha hagut algun tram que hagis dit ja no puc més? Des de la sortida hem sortit molt ràpids, després ja venia la pujada, també s'ha fet molt ràpida, i a la baixada, que és quan ja m'he començat a anar dels altres dos companys, igualment, tenia també l'esquena d'anar a la baixadeta, que fa molt dura. Si la pujada és dura, la baixada déu-n'hi-do també. Per la seva banda, la corredora més ràpida va ser Eva Montero, del Club Gratanúvols del Montseny, qui va cobrir la distància en 1 hora, 22 minuts i 46 segons. Tan sols 5 segons més tard que ella, a la segona plaça va creuar la línia d'arribada Anna Rosa Moreno, del grup Fondistes Blanes i guanyadora de diverses maratons. Els organitzadors de la cursa, el grup Fondistes Blanes, s'ha mostrat molt satisfet tant de la participació de la competició de la cursa dels grans com de la novetat que ha inclòs enguany aquesta competició. La cursa adreçada a nois i noies d'entre 10 i 16 anys, que ha comptat amb 78 participants. Estem molt contents de la participació a la gran i de l'inici que hem fet amb la cursa jove, que també crec que ha anat prou bé. Quants participants a la gran i a la petita? A la gran hem arribat als 1.000 inscrits, al final se'ns van poder 30 més, hem corregut 1.030, i a la dels nens han sigut 78 finalment, que per ser al principi estem contents, tot i això. Segons Albert Pons Domènec, la procedència dels participants ja avala com de consolidada està avui dia la Mar i Murtra. Doncs sí, jo crec que a més a nivell de Blanes es pot potenciar amb el fet turístic, que ara mateix avui en dia el turisme esportiu es porta molt per all, i bueno, hi ha gent que pernocta aquí, i bueno, més moviment per Blanes que crec que és bo. Com és habitual, a la seva arribada els corredors van poder reposar forces amb entrepans, taronges i aigua. Un quart d'hora després de la sortida dels grans, va començar la primera cursa Mar i Murtra Jove, que consistia en un recorregut d'uns 5 quilòmetres. Aquesta competició estava estructurada en 3 categories, la de nascuts entre el 98 i el 99, la d'entre el 96 i el 97 i la d'entre el 93 i el 95. Entre tots ells, el corredor més ràpid va ser Manuel Egea, un noi de 13 anys, veí de Canovelles, que va trigar 21 minuts en fer el recorregut. Ho vaig buscar a internet i a una pàgina web i la vaig buscar. I bueno, el meu pare ja la va fer i m'entenia que hi havia una cursa de 5 quilòmetres i he vingut. Com l'has vist la cursa? Ha sigut dura? Bueno, bastant. Ha estat bastant plana, però al final m'he cansat bastant. A la categoria dels més petits, el més ràpid, amb un temps de 24 minuts, va ser Calibu Wali, d'11 anys. Calibu forma part del Club Deportiu Blanes de Futbol i és alumne del Col·legi Pinya de Rosa de Blanes. Molt content, molt. Per què te sents content? Sí, perquè he sigut primer del meu equip i és la primera vegada que faig una sota cross. I em sent molt content. Ha sigut cansada? Molta. Hi ha hagut algun moment que hagis pensat, ostres, ja no puc més? Sí, però no m'he parat, ni una vegada no m'he parat. Per què t'agrada córrer? No sé. M'agrada córrer per adelantar
participat aquí. Per últim, el guanyador de la categoria d'edat intermitja va ser Gerard Gispert, que va trigar 23 minuts en fer el recorregut. Després de l'èxit amb què qualifiquen aquesta primera experiència de la Mari Murtra Jove, el grup Fondistes Blanes espera seguir engrescant a la canalla en futures edicions d'aquesta cursa. Bé, el jovent, tots ho sabem, som prou una mica mantes, diguem-ho així, però bueno, em sembla que mica en mica, si els hem introduint entre tots en el món de l'esport, acabaran fent, més a més, un esport que pot servir de base per a altres esports que puguin practicar. De cara a la propera edició, suposo que espereu que això vagi en augment, no? Ara? Esperem-ho, esperem-ho. Nosaltres ens mourem més, si cal, amb els col·legis, amb els professors d'educació física i així, perquè és la manera d'apretar una mica perquè acabin de respondre. De totes maneres, repeteixo, estic molt content i estem molt contents de tot com ha anat, de moment. Cal dir també que abans que es donessin els trets de sortida de les dues curses, es va mantenir un minut de silenci en solidaritat amb les víctimes del terratrèmol que va sacsejar Haití la setmana passada.